El ple va aprovar la moció d'Iniciativa Verds Esquerra Unida que demanava suport a la Jornada Mundial pel Treball Digne, però per fer-ho els ecosocialistes van haver de retirar un acord de la moció que demanava que es vetllés per les condicions de treball en les adjudicacions d'obres municipals. Acceptem això, però volem fer constar doncs, que estem aprovant la filosofia del text i l'adhesió a aquestes jornades, però no la concreció que volíem a la ciutat.